Molt bé. Bon dia, bona gent dels Països Catalans. Bon dia també des dels estudis centrals de l'NTV a Verges, districte República. Avui sí, avui per fi podem fer la gravació des d'aquí. No he pogut muntar tot el tinglado, crec que deixaré de fer-lo del robot perquè no... Sí que tenia temps, avui sí, perquè com que estic confinat tinc molt de temps, però és que tenia moltes coses a fer. I llavors ara he pensat que, guaita, fem el text, improvisem i alabat sí a Déu. El tema de la propera ronda serà el festival de la OTI, val? Això, clar, els més jovenets no sabreu què és, L'últim es va fer el 20 de maig del 2000, de l'any 2000. Va haver-hi un efecte 2000 i ens van quedar sense, tu. Llavors, el que haurien de buscar és la millor cançó cantada en espanyol, d'acord? En espanyol, d'Espanya, de Mèxic, Argentina, Nicaragua, Cuba, en fi, tots els països que nosaltres no toquem els collons com ells, i sabem que, cony, tot allò és la mateixa llengua, no tenen variacions, que és el que fa que les coses siguin riques, val? Però no deixa de ser castellà o espanyol, com internacionalment se'l coneix, perquè l'espanyol és l'idioma que es parla a Espanya. Queda clar? Nens catalans, hem de parlar el català. Doncs això, ja tenim tema. La propera setmana, a Festival de la OTI, la millor cançó en espanyol. Au, fins després. Ai! No oblideu-vos pas de supervitaminitzar-vos, de supermineralitzar-vos i de supersubscriure-us i fer likes a aquest canal. Au, fins després, que la força us acompanyi.